El meu nom és Esmeralda Pallant, tinc 38 anys, soc llicenciada en Químiques i una de les meves funcions dintre de la bodega, dintre Torres, és la recerca. A veure, la matriu del vi és una matriu que als químics ens agrada molt, perquè és molt complexa, molt complicada i no hi ha mai una matriu igual. Els aromes que hi ha dintre un vi, la quantitat de vins que hi ha i tota la creativitat que pot portar això és un producte molt més agredit que molts altres productes o moltes altres matrius per la investigació. Vaig començar amb el projecte que li diem Sniffer. L'Sniffer el que s'intenta fer és quantificar els aromes del vi. És a dir, s'agafa el vi, es concentra al màxim el vi i es passa amb un aparell que li diem cromatògraf de gasos. Aquest cromatògraf, de forma molt resumida, el que fa és separar els aromes dintre d'una columna. Els aromes van passant a poquet dintre d'aquesta columna i els que pesen menys triguen menys a passar la columna. Llavors es van separant un a un. Al final del cromatògraf, a la sortida, el que hi ha és una persona que colora aquests aromes i va apuntant els diferents aromes. Per tant, agafem tot un conjunt d'aromes del vi i els separem un a un. Doncs la posta a punt d'aquest projecte va ser la meva primera feina aquí a Torres. Una part que ens ajuda a nosaltres és estar pendents de tot, no? O sigui, no saps mai d'on pot venir la idea per resoldre aquell problema i tampoc no és problemàtic. A vegades quan treballàvem amb el tema dels aromes, quan en aquella època tan intensiva amb el tema dels aromes, jo me'n recordo anar amb companyes del laboratori pel carrer i sentir una olor i l'has reconegut, saps quina és aquesta olor? No l'hem trobat mai. Llavors, això també t'ajuda a millorar. Un dels projectes insignes de Torres seria la recuperació de varietats antigues. Aquí el que s'ha fet és una cerca de varietats al territori català. Inicialment es va posar un anunci a La Vanguardia demanant al públic en general que si ells veien o coneixien un cep que no tenien identificat o que no estava cultivat, doncs que truquessin aquí a Torres. Hi havia un nom de contacte i un telèfon i llavors el personal d'aquí de Torres es desplaçava al camp, veia aquell cep, llavors mirava que realment aquell cep no estigui registrat, hi ha un registre de varietats, llavors es portava a identificar mitjançant ADN i si realment no estava registrat, doncs es recuperava. Això vol dir que es cultivava en el camp i es mirava si aquella varietat podria tenir interès enològic i d'aquesta forma es poden recuperar varietats que actualment no es coneixen. Un dels altres grans projectes seria la captació de CO2 amb un llit d'algues. Durant la fermentació, de forma natural, s'emet CO2. El que fan els llevats és mengen sucre per convertir-lo en CO2 i amb etanol i amb alcohol. Llavors aquest CO2 s'emet a l'atmosfera. Llavors el principal objectiu d'aquest projecte és captar aquest CO2 de les fermentacions i portar-los fins a un llit d'algues. Les algues, per créixer, per crear biomassa, doncs necessiten CO2. D'aquesta forma, tu el que estàs fent és fixar aquest CO2 en un substracte, no va a l'atmosfera, no provoca canvis de clima ni efectes negatius. Llavors, el que es podria fer amb aquestes algues després és crear biomassa, o sigui, d'aquesta forma tu tancaves tot el cicle del que seria l'emissió de CO2. En el procés de recuperació de les varietats ancestrals catalanes, hi ha una part en què tu tens un cep i pot estar afectada amb virus. Doncs hi ha un procés de desvirutització que tu el que agafes és part d'aquell cep, el cultives in vitro, tenim un laboratori in vitro i la veritat és que és com una incubadora. Primer el temps in vitro, que és el que millor pot estar en un cultiu que és molt ideal per ell, té tots els nutrients, la temperatura, les hores de llum òptimes i llavors l'acompanyes amb una parcel·la que no és la definitiva però és un pas més per créixer, llavors és com créixer, acompanyar amb el procés de creixement. A vegades pot arribar a veure com és com una criatureta meva, que la vaig acompanyant fins que ja és gran i ja camina sola. Quan tu estàs tastant un vi o estàs amb els teus amics, has d'oblidar una mica que la teva visió és molt científica, perquè quan tu estàs tastant un vi estàs pensant quina és aquesta molècula que fa aquesta olor i això com ho podríem crear un mètode per detectar-ho. Llavors, això ho has de perdre, perquè és aquesta inquietud de l'investigador, és aquesta curiositat de saber-ho tot i de conèixer-ho tot i arribar a l'últim punt i a l'última coma del que està passant allà. Això has d'intentar separar una mica. Llavors,
com es veu les coses des dels ulls de la ciència. Doncs a vegades, bueno, doncs no tot té un perquè, o no tens per què saber el perquè en aquell moment. Jo crec que en aquesta feina és molt important que no perdis la passió, que no perdis la necessitat de saber què està passant allà i què estàs descobrint i arribar més enllà, que no perdis la curiositat. La recerca és insistència i és una mica, doncs, a vegades picar pedra, no? Doncs aquest mètode no m'ha sortit, bueno, doncs demà el torno a provar i si tu has perdut la passió o tires la tovallola, està clar que no arribaràs a un resultat. El que més m'agrada és la necessitat de coneixement, és a dir, que quin mètode apliquem i si apliquem aquell altre, i doncs això ens agrada molt. Contra més complicat i més rebuscat ens ho posin, doncs més ens motiva a continuar seguint, intentant saber què ha passat allà.